Bon dia. Bon dia de final d'agost al Alcocer de Planes. Això és el Comtat, són les comarques, dins de les comarques centrals. Dins de les comarques centrals és un acte reivindicatiu, perquè realment som una zona que ni som València, està ahí darrere del Medicadell, ni som Alacant, encara que compartim moltes coses en totes aquestes dues mencions, però les dues capitalitzacions que ens embarquen ens tenen un poc així com abandonats. No? Si tenim ciutats importants com són Ontinyent, Albaida, Muro, Cocentaina i Alcoi, no? Que és la més gran. No? En esta comarca es viu de la indústria, en esta comarca vivim de serveis, en esta comarca els nostres fills i els nostres nets pues, normalment se'n van a estudiar fora i en molt poques ocasions tornen. L'agricultura en esta comarca és una agricultura de muntanya, és una agricultura, no podem dir, de gran producció. Fem olis excel·lents, fem fruites extraordinàries en èpoques que són d'un gust que no es pot comparar en el que la gent pot comprar en qualsevol lloc. Cireres, bresquilles, ciruelos, segurament me'n deixaré alguna, no podré esmentar tot, almeles, tot el que es faci és boníssim. És boníssim i damunt tenim un ecosistema que ho fa bo. No tens que ser un gran expert per poder tindre un fruit agradable. El que passa és que aquest conreu de tot això que acabo de dir, jo faig raïm i vi, bon raïm i bon vi, no? En el que intenta treure un producte que quan la gent se'l veu note les expressions que aquest territori donen. És un vi que no vull anomenar difícil, senzillament és que no està en els cànons habituals. Només vull que la gent quan el vega es vega aquest entorn. La producció de tot el que fem així no és senzilla per el seu volum, per la quantitat, moltes voltes per l'orografia. Este bancal, tinc la sort en el Alcocer que sigui un bancal mitjanament pla, però tinc accessos fàcils, però la gran majoria d'accessos als bancals i a l'agricultura de la nostra terra no és fàcil. Tampoc hi ha que vindre així en un 4x4, però tens que anar als bancalets. Què passa? En aquest moment tenim una administració que en lloc d'aplaudir i afavorir el que persones com jo, que tenia una atractivitat, perquè realment la majoria de l'agricultura de la nostra terra no és de primera i única ocupació, no? Tots treballem en un despatx, en una fàbrica, o som mestres, o professors, o treballem a la universitat, o mil coses, i a més tenim un bancalet. I aquest bancalet és el que configura el paisatge del nostre territori. I aquest bancalet és el que, després de milers d'anys, ningú posarà ni datarà exactament en quina època, però ara ja sabem que des del Paleolític, després els ibers i després les successives cultures que han passat per ací han anat configurant tendències de conreu que han dibuixat el nostre paisatge preciós i meravellós que uneix mar i muntanya en poquet espai i, a més, tot un treball antropitzat, no? Fet per les persones. Què passa? Que per el tipus de vida que vivim i demés, el producte que treballem per aquestes circumstàncies sempre té un preu un poc més alt. És precís. No podem clavar grans maquinàries, no podem destruir els marges, no podem fer camins com si foren autopistes. Aleshores, el conreu d'ací és difícil. Damunt, això fa que el nostre treball agrari tinga les mateixes consideracions que té qualsevol escenari productiu a nivell industrial. Per tant, qualsevol llaurador que així acaba de l'oficina, de la fàbrica, de la universitat, o del seu taller o del seu treball habitual, quan se va al camp, a més d'aquesta voluntat quasi romàntica de treure producte extraordinari de la seva terra, té les mateixes obligacions i pressions que una gran empresa, a nivell municipal, a nivell de llicències, a nivell fiscal, a tots els nivells. No?
I clar, com que resulta que al final la gent que ara està queixant-se perquè enguany noto jo que s'ha fet una expressió molt gran dels incendis que hem tingut des d'Ebo quasi fins ací, no? De territoris extraordinaris, nota que hi ha una manifestació de la ciutadania molt gran de cara a que això no pot ser, que tenim que fer, i tots tenen solucions brillantíssimes. Que si posem ramats, que si fem no sé quantos, que si agarrem els de l'atur i posem-los a treballar al camp, que si... En fi, una quantitat de burraes, si em permetiu l'expressió, impressionants. Però, clar, són lògiques, perquè és que l'administració també té una quantitat de burraes increïbles. És a dir, donat d'alta per a poder comprar sofre, donat d'alta fer la declaració per dir que has produït 30 o 400 o 500 quilos d'algo. En fi, i després, quan tu vols això, posar-ho en el mercat, resulta que, clar, la gent vol pagar per aquest producte teu el mateix que paga per aquell que està fent-ho d'una manera indiscriminada en una nave o en un gran celler o en una gran comercial en un altre lloc. No? Per tant, em vull que arribar és que en tot este escalfament que el foc ha produït, valga l'expressió, jo vull preguntar-me a mi, no? I també als que m'escolteu, si vos apeteix avui, tots els que teniu aquestes solucions tan brillants, no? que m'agrada escoltar-les totes, perquè uno no té la possessió de la veritat, en tot el que dieu, quan porteu, per exemple, l'expressió de que hi ha que posar ramats a netejar el bosc, esteu disposats després a pagar tot el que produeix aquest element que l'han convertit en pastor, que farà llet i carn i formatge i llana i demés? Estem disposats a pagar el suficient perquè aquesta persona pugui viure? O només durarà el que dure la subvenció del regidor brillant o el diputat brillant que ara ja ha dit que això van a fer-ho ahir, anem a posar cabres perquè la serra no s'encenga. Tots els que diuen que hi ha que posar el de l'atur ahir a treballar i demés, realment creuen que aquesta és la solució? Jo no sé exactament quina és, però apunten que realment el nostre territori passa perquè tenim una gran economia, segons diuen, que es diu turisme, tots volen ser turistes ara, que hi ha una quantitat brutal de persones que venen ací a passar, a gaudir de tot el nostre entorn, que paguen 2 pessetes per ell. Si tot aquest turisme que ve, cada volta que esmorzara, el formatget d'aixes cabres que volen que netegi l'os, beguera el meu vi i el d'altres que fan elaboracions de parcetes xicotetes, tinguera o sí el nostre oli, que és el que fa que puga uno treballar un bancal que està mig en la muntanya i per això després evita que n'hi hagi foc ahir, si realment les llegums, les fruites, la verdura, les tomaques, de tot el turisme que ve per ací, fora de producte d'ací, realment això, en la meva opinió, seria una manera de tindre net i viu el nostre ecosistema. Però clar, això s'ha de pagar. I per això necessitem a visitants o a persones, sobretot des de la ciutat, que s'omplen molt la boca dient que avui anem a tallar-se les venes perquè s'han cessat una muntanyeta allí baix o allí dalt en Castelló o en tal. No, escolteu, des de la ciutat, que damunt recibiu el benefici de l'oxigen, del poder eixir a passejar, de tindre productes interessants i demés, sapieu que això costa diners. Si després a l'hora de comprar mireu un quilo de X coses, o un altre, una botella de vi o d'oli i demés, i agarreu el més barat, esteu sent còmplices de que la serra estiga neta o bruta. M'apetia dir-ho perquè l'escalfament sempre és general, no? I sempre estem en la mateixa quan ve un incendi. Ara ja fa una setmana i pico que ha passat i ja l'hem oblidat. Però l'any que ve estarem altra volta que si es paga molt en prevenció, que si es paga molt en... No, el que ha de pagar és als productes de la terra. Els que estem així fent que el camp estiga net. El que després, quan arriba a un determinat moment, neteja els marges. I quan hi ha un moment de ploguda tan brutal com la d'enguany, perquè, clar, som un escenari on hi ha molta sequera i el canvi climàtic i demés, que és real, però no és la causa principal de tot, no?
La causa principal de tot és que si plou molt en primavera genera una brossa brutal i ara en estiu sempre fa calor i això ho seca. Doncs si la persona que té que netejar això ho té que fer a costo de poder vendre bé el seu producte. I necessitem còmplices, clients intel·ligents que sàpien que quan veuen el meu vi o l'oli d'aquestes terres o la fruita de Beniarrés, d'Alcosser, dic aquests pobles perquè són els que jo estic, no? Estan, a l'hora de menjar-seu i de gaudir-ho, fent alguna més que simplement fent un acte gastronòmic. Estan ajudant a que no n'hi hagi focs després. Claro, la ciutadania no és la culpable de tot. També tenim el que l'administració, perquè algú pugui sostindre la seva activitat, no facilita res. I damunt hi ha un altre indret que vull jo especialment dir, que són les universitats. Així tot acaba en una càtedra. Així tot acaba en una subvenció. Així ve tot en enginyers, en geògrafs, en polítics, sobre el tema de l'ecologia, parlant de que l'ecologia és el més important. Però l'ecologia passa perquè el productor en la terra aquesta puga viure. I quan pot viure, després pot mantindre-ho d'una manera natural. Però si se paga mal, l'ecologia és molt difícil de sostindre. Per tant, vull fer una crida a la responsabilitat, a pensar que els incendis els apaguem comprant productes de la gent del camp que elabora en aquests elements que quan estan treballats eviten que el foc passi. Ja no sols és el foc, és la salut, és una alimentació justa, un paisatge ric, una comarca viva, on la gent puga, després d'haver-se anat a la universitat, que som o seqüestren els nostres fills en les ciutats, puga pensar de tornar a viure al seu poble. Està clar que si és un metge d'un hospital no podrà viure així en Alcosser treballant, però sí que pot potser tindre una vida més digna en un entorn més econòmic, més saludable, en escoles, en els pobles on es viu d'una manera extraordinària i després desenvolupar la seva activitat. En fi, m'apetia dir això perquè estic un poc cansat de tanta i tanta opinió diversa que s'oblidarà dins de 2 dies, encara que la solució principal mai la posem sobre la taula. I és fer-se aquesta pregunta. Estic dispost a pagar el que toca perquè al fer aquesta compra poder ajudar a que aquest incendi no ocorrisca? Perquè si no, això conforme anem, i ara sí que ve l'efecte d'aquest canvi climàtic que farà que cada volta tinguem més calor conforme es presen els tècnics, això va repetir-se constantment. I l'única manera de que no hi hagi aquests incendis tan brutals és que el camp, els bancals, estiguen vius, estiguen nets. I per això, vostè, com a consumidor que té tanta sensibilitat, deu de pagar el que toca per aquestes coses. Disculpen la meva vehemència, però, clar, al final quan sents tanta cosa, i ara tu, després de fer aquest treball, que anem a Vermar, així ara en 2 dies, no? Si hi ha una tronada o alguna cosa que ens ho estropea, pues, estàs indignat de veure que al final tot això són paraules buides, no? I el foc tornarà. Bé, espero que el que queda 2022 i l'època que tenim per davant siga molt favorable per tots vostès. Bon dia.